deja a las tías en paz. ¡Aire! Lo que quieren es que estemos acojonadas. Y que estemos calladitas y criando niños como conejas. Las Buenas Compañías és una història... és un viatge de 3 dones, un viatge en un estiu on, d'alguna manera, per l'any polític que va passar i pel moment social que estàvem vivint, perquè jo llavors també tenia 17 anys, va significar un canvi molt gran, intern i social, gairebé per totes les dones que estàvem allà. Tú tienes 2 cojones, ¿no? Esa mala hostia, ¿dónde viene? ¿De tu padre o de tu madre? Aquesta pel·lícula parla d'aquest canvi, parla d'aquesta soledat sinistra de la que veníem i el viatge que fem una miqueta a la llibertat, no? A partir de 3 dones que fan un camí dolorós i fins i tot, jo diria, d'una humanitat desgarradora, però absolutament necessari. ¿Aquí donde metéis a la gente en lío? Después te presento a Sagrario y ahora está desayunando. Bea, ¿tú sabes dónde está la habitación de invitados? Hay que limpiarla y cambiar las sábanas. Y sube por si Mire necesita algo. Estem parlant de l'any 77. Feia un any que començàvem a tindre una molt precària democràcia, no? Però sortíem d'un lloc on la dona no podia fer absolutament res més que cuidar de la seva casa, del seu marit i de la seva família. Entre altres coses, doncs, tota la seva... Però, per altra banda, creixia una generació, que és la meva, no?, que no volíem ser com aquelles dones, que d'això també parla la pel·lícula. O sigui, jo estimava molt a la meva mare i ens estimàvem molt, però no volíem ser com elles. ¿No puedo quedar a dormir en tu casa? Miren, ¿dónde vas? ¡Miren! Ella, que és una noia de classe obrera, que té molt clara la classe... Per què? Perquè quan veus a la teva mare fregant de genolls una casa, tens molt clar la classe a la que pertanys i, diguem-ne, les diferències que hi ha en aquesta societat i que continuen havent, d'una manera més vernissadeta, però continuen sent. Però resulta que l'atracció i l'amor surt allà on menys et penses, no? Conozco una gente que puede ayudarla. Es un grupo de mujeres que entienden de esto. ¿De qué? Los de abortos. ¡Si no la tiraste por la escalera! ¡Mamá! ¡Déjame! Què m'està passant, no? Què m'està passant? I també en aquest transcurs, doncs el que passa moltes vegades, descobreixes no la mare, sinó la dona que hi ha dins de la mare. Això sempre és un deute que tenim amb les mares, un deute molt gran. Cruzar la frontera es peligroso. Tú no tienes ni idea de lo que es pasar por esto. Pero tú sí. A l'Alícia i a l'Helena vam estar-les buscant mesos, càstings i càstings i càstings, perquè era importantíssim. La pel·lícula pràcticament és subjectiva sobre Bea, està a tots els plànols de la pel·lícula, tots. I després de molt buscar, molt, perquè era País Basc, aquí ja vam obrir fins i tot per la resta d'Espanya, va sortir l'Alícia i la vaig trobar després ja de la 4ª prova que vaig veure escoltant una cosa que deia i vaig dir, aquí la començo a veure. Qué ganas tengo de abrazarte, hija. Que no hablan de las 11 de Basauri. ¿Qué hostias tenemos que hacer para que nos hagan caso? ¡Que se entere todo el mundo que nos estáis matando! L'Helena havia de ser una persona que toqués el piano, que sapigués música, que ens creiéssim tot això i que a més tingués aquest aire una mica angelical, d'una altra classe social, d'una altra alimentació, diríem, no? ¡Todas somos las 11 de Basauri! ¡Respeta a las mujeres! La pel·lícula va estar aquí a Barcelona 6 setmanes, que és molt. Molt, però clar, arreu de Catalunya va estar a llocs que va estar molt poquet, perquè tens la competència, evidentment, del cine americà i de les distribuïdores americanes, que és una cosa que, vull dir, és David contra Goliat, és impossible i això és així, no? Llavors, per tant, aquesta iniciativa el que fa és que arribi el cinema arreu de casa nostra, al nostre cinema, i que el puguem veure i que puguin ajudar a fer-lo visible.
Hacía tiempo que no te veía tan bien.